Les nines protagonistes de la pel·lícula Frozen de Disney i unes baldufes llampants, les Neptuno, són les joguines més venudes aquest Nadal i pels propers Reis. Som a la botiga de les novetats, a la cerca de la joguina més venuda aquest any. I aquí amb nosaltres tenim a la Ramona. Hola, Ramona. Hola, bon dia. Quina joguina busca vostè? No, jo mirava per una nena, però com té de tot, aquesta suposo que no sé si la tindrà. Li han dit que aquesta és la joguina més venuda aquest any? Sí, perquè la meva neta, que és molt petita, i ja sap totes les de la pel·lícula i tot. I és a la pantalla, però també passem estones al voltant de la taula. Els jocs de taula tenen molts avantatges, com la socialització. Som a una botiga de jocs de taula de Cardedeu. Hem vingut a comprovar la bona acollida que tenen els jocs de taula aquest any. Hi ha gent que comença a entendre que el joc de taula és una alternativa per passar tardes de fred o divertides, és a dir, jugar a l'ordinador està molt bé, però quan tens els amics a casa, jugar a l'ordinador és una opció, però el joc de taula ara s'està tornant a recuperar. Els pares poden treure els seus fills de darrere la pantalla per fer una acció que és molt social, és a més aprenen moltes coses amb el joc. Per exemple, que has de complir normatives, és a dir, unes regles, que pots perdre, que pots guanyar. La Torre Encantada, Calçotada Wars i Dixit són els jocs de taula més venuts a la botiga UE de Drac, tots tres per públics ben diferents. Adéu, adéu.